Afronti la pagada analògica amb totes les garanties amb Antenes Nialca. Li oferim un servei de confiança amb els millors tècnics en antenes terrestres i parabòliques, televisió digital terrestre, videoporters i sistemes d'alarma. També disposem de les millors promocions en Digital Plus, amb unes condicions de contracte més beneficioses per vostè de les que aconseguiria trucant directament per telèfon. A més, ara Antenes Nialca li regala el mòdul de televisió Sant Cugat a les seves adaptacions de comunitats. No ho dubti, Antenes Nialca li ofereix el millor servei amb els millors professionals.